Anem a realitzar la transferència de sa d'estació a bipa d'estació, és a dir, d'estar assegut a estar en peus. Pas previ necessari per iniciar la marxa o bé per canviar la posició del cos o bé per alliberar les pressions a la zona glútea després de molta estona estar assegut. La maniobra que realitzarem serà una mobilització per persones que no participen de manera activa. Abans de fer l'aixecament, serà important prestar atenció a la posició de partida de la mobilització. Si estem en una cadira de rodes, cal recordar que haurem de treure el repòs a peus i frenar la cadira per evitar lesions. Posarem els peus cap endarrere, intentant alinear el genoll amb la punta dels peus i separats entre ells aproximadament a l'amplada de la pelvis. Nosaltres ens posarem al davant, enquadrant l'extremitat més dèbil, perquè en cas que claudiqués la cama, l'usuari cauria sobre la nostra cama i el podríem deixar un altre cop assegut a la cadira. L'abraçarem per sota de les espatlles o bé agafarem del pantaló. Li demanarem que ell també ens agafi a l'alçada de les nostres espatlles, però mai del clatell. En cas de que no pogués, li bloquejaríem els braços sobre el pit. Carregarem el pes del nostre cos a la cama avançada, mantindrem els glutis i abdominals en tensió i l'esquena recta. Farem un moviment de ràpel cap endarrere, aprofitant el contrapès del nostre cos per així portar el raquis de l'usuari cap endavant i cap amunt. Un cop en aquesta posició, haurem de transmetre estabilitat i equilibri perquè l'usuari pugui iniciar la propera maniobra.